Hola, en este vídeo anem a veure com utilitzar Clonezilla per guardar imatges del sistema. En este cas, Clonezilla el que fa sempre és, d'alguna forma, deixar-nos guardar el sistema complet. Això ens és perfecte quan tenim que restaurar, sobretot en multicast, però no obstant també ens permet gravar com a còpia de seguretat una imatge del sistema en un moment donat. I bé, el procés inicial seria inicialment descarregar-se el Clonezilla Live. Podem anar a la secció de descàrregues des de la pàgina de Clonezilla i així buscarem la imatge, per exemple, la basada en Ubuntu, l'estable que ens ofereix, perquè podem utilitzar una basada en Debian o una basada en Ubuntu. Utilitzarem la basada en Ubuntu i així el que tenim que triar és l'arquitectura d'AMD64 i el tipus de descàrrega anem a utilitzar l'ISO, perquè l'ISO ens permetrà després muntar-lo en una màquina virtual per així poder gravar la seva imatge. Bé, una vegada heu triat l'arquitectura i el tipus, li doneu a l'opció de descàrrega. Jo no ho vaig a fer perquè ja me l'ha descarregada, per tant, això, vosaltres ho feu. I el que anem a fer inicialment és configurar el NAS per a que tinguem l'opció de... perquè així podem fer dues opcions. Podem gravar la imatge en un dispositiu local o podem guardar la imatge en el NAS. Jo el que vaig a fer és guardar la imatge en el NAS, vaig a crear un usuari que em permetrà copiar les imatges del sistema. El que vaig a fer és accedir al NAS. Recordeu que ja vam mencionar el NAS amb uns 50 gigas per poder copiar imatges i demés i poder fer proves amb un disc en xarxa. I tot i que podeu optar per l'opció de fer una còpia local, que després explicaria quin seria el canvi, el que vaig a fer primer inicialment és crear un usuari en el NAS que em permeta fer còpies. Necessitaré que l'usuari també tingui accés per SSH i podria utilitzar l'usuari 01 directament o podria crear-ne un de nou. Jo en el meu cas vaig a crear un usuari nou que serà usuari 03. La contrasenya sempre la mateixa, admin01, i vaig utilitzar el cel20 /. Vaig afegir-lo al grup SSH perquè Clonezilla em deixarà copiar la imatge per SSH, per tant vaig a posar-lo també en el grup i en el grup d'users que també està. Gravem els canvis i aplicarem. Una vegada hem creat l'usuari, en la seva configuració anem a habilitar el directori home de l'usuari, això ho hem de deixar igual, i anem a veure les carpetes compartides. Així el que vaig a crear és una carpeta nova que s'anomenarà còpies, el volum, el NAS, és a dir, el de 50 gigas, i vaig a crear que els permisos siguin els d'administrador lectura-escriptura, usuaris lectura-escriptura i altres només lectura. Graves canvis. Se me muntarà, com veieu, en srv/dev_display_label_datos/còpies. Bé, una vegada hem creat la carpeta, el que anem a afegir-li són els privilegis per a l'usuari 03 que tinga lectura-escriptura i també actualitzem la selecció i apliquem. Bé, una vegada hem creat els privilegis per a l'usuari 03, que és el que d'alguna forma podrà copiar les imatges en la carpeta còpies del NAS, podem comprovar que efectivament el servei SSH està activat. I una vegada hem comprovat que tenim l'usuari creat, tenim la carpeta compartida i tenim el servei SSH activat,
podem sortir de la màquina i podríem comprovar que efectivament tenim accés des del terminal mitjançant SSH amb l'usuari 03 a la carpeta compartida que acabem de crear. Poso la contrasenya, 1001, i tot seguit puc comprovar que tinc accés al directori còpies. Podria efectivament veure que s'ha creat i evidentment puc canviar el seu interior i veure que està buit i que no té cap carpeta creada. Bé, doncs ja podem eixir. Bé, com veieu, jo m'he connectat a través d'un Mint que tinc en la xarxa interna per a poder accedir al NAS. Això és una cosa que ja coneixeu, de com configurar el NAS, sobretot si està iniciat en la xarxa interna. Molt bé, doncs una vegada he comprovat això, el que tinc que fer és tinc que muntar, que ja ho tinc així mig preparat. Fixeu-vos, jo m'he descarregat la màquina, la ISO del Clorezilla i l'ha muntat, en aquest cas l'estic muntant en l'Ubuntu Server. Jo el que vaig a fer és una còpia de l'Ubuntu Server perquè és una imatge un poc més lleugera que el Mint normal i per tant el que he fet és connectar l'Ubuntu Server a la xarxa interna que està configurada i manté el MikroTik, que com veus està executant. Ja coneixeu l'escenari de treball, tinc el NAS executant-se, el MikroTik executant-se i ara el que vaig a fer és, com veieu, guardar la imatge de l'Ubuntu Server. Si jo volguera guardar la imatge de l'Ubuntu Server en un disc local, tindria que crear un disc local, un dispositiu local d'igual grandària que el disc que vull clonar. En aquest cas, fixeu-vos que l'Ubuntu Server té una mida de 10 gigas i si jo volguera, en lloc de clonar la imatge del Clonezilla en el NAS, volguera clonar-la en la mateixa màquina on tinc el sistema, doncs tindria que així afegir un disc d'igual grandària que el que vull clonar, que ja hem vist que és de 10 gigas. Crearíem un disc nou, que seria de 10 gigas, ubicat de manera dinàmica, i li anomenaria disc còpia. Això no ho teniu que fer si cloneu en el NAS directament. Jo ho poso com a exemple per a la persona que decidisca fer la còpia en local. Jo considero que hem muntat el NAS per a que se pugui aprofitar i per això vos recomano que feu la còpia en remot sobre el NAS, però bueno, si volguérem fer la còpia en local, en la mateixa màquina que volem clonar, crearíem així un disc, ja vos dic, de la mateixa grandària o superior al disc que vull clonar, que és el disc del sistema de l'Ubuntu Server. Crearíem el disc i el triaria. No l'hem d'utilitzar en esta pràctica, però per al que se decidisca per aquesta opció arribarà un punt en el Clonezilla que li direm que en lloc de fer la còpia sobre un dispositiu remot, ho faria en local i aleshores podria seleccionar el disc de còpia. Bé, com veieu, tinc el Clonezilla muntat en l'IDE, el disc que vaig a clonar és l'Ubuntu Server i ja puc dir-li d'acord i iniciar la màquina. La màquina arrencarà amb la imatge del Clonezilla que, com veieu, tinc muntada. I fixeu-vos que també tinc l'Ubuntu Server en la xarxa interna. Inicia la màquina i li diem que sí, que volem executar el Clonezilla. I el Clonezilla té distintes pantalles de configuració. Comencem configurant el teclat, l'idioma i té tota una sèrie de mecanismes i d'opcions que tenim que configurar adequadament per a poder copiar correctament el sistema. Jo vaig a triar el català com a imatge, vaig a canviar la distribució de lletres del teclat i vaig a triar que sí que tinc per defecte un genèric de 105 tecles, és el meu cas, i la disposició, així vaig a triar espanyol, vaig a triar Spanish
i la disposició, la del català. Bé, ja si li puc donar intro a tot, i tot seguit ja veiem que me demana que si vull iniciar Clonezilla. Li vaig a dir que sí. I fixeu-vos que així tinc diverses opcions. Si vull treballar amb disc o particions utilitzant imatges, este va ser el cas. Nosaltres anem a treballar amb imatges i fixeu-vos que tindria altres. Quan fem la restauració en el multicast, utilitzant l'opció Lite Server, per això vindrà en una pràctica posterior. I ara el que sí que vaig a dir-li és que sí que vull treballar en device image. Seria la primera opció, la que no device device, sinó device image. Seria l'opció que tenim que utilitzar. I fixeu-vos que així és quan me demana què vull fer. Si vull copiar en un dispositiu local o vull copiar a través del servidor SSH, que és el que vaig a fer jo. Utilitzar el servidor SSH i copiar-lo en el NAS. Si decidireu copiar-lo en un dispositiu local, que per això vos he posat l'opció de com crear el disc local en una màquina, doncs triaríeu aquesta opció. Si no, doncs trieu l'opció de l'SSH i li doneu a OK. Fixeu-vos que ens dona altres opcions, amb NFS o amb Samba inclús. Bueno, tenim diverses opcions. Tria la de SSH. I així me diu que si vull utilitzar el mode de configuració de la xarxa. En principi li vaig a dir que utilitzi el DHCP i així ens ha donat una adreça IP per a l'Ubuntu Server. Ara m'està consultant per quina és la màquina on vaig a clonar. Fixeu-vos que el 100.1 seria el microtic i jo el que vull copiar és en el 100.2, que és la xarxa del NAS. Li dic que dic 100.2, el port és el 22 i me diuen quin usuari té permisos per a gravar la imatge. L'usuari root tindrà permisos també, evidentment, però jo sí vaig a utilitzar l'usuari 03, que és el que he definit en el NAS per a copiar. OK. Me diu també on és el directori on la imatge de Clonezilla els guardarà. Fixeu-vos que si jo sí tenia per defecte sempre la ruta SRB baixa, ja havíem comprovat que funcionava fent l'accés amb el Mint, bylabel, devdisk bylabel, -datos, /copies. Este seria el directori per defecte o la carpeta per defecte que he creat per a gravar les còpies. Li dic que d'acord i ara me diu que ha d'introduir una contrasenya per a usuari 03. Li dic que sí, que vull accedir i li posa la contrasenya que sempre utilitzo i que he creat per l'usuari 03, que és admin01. Li dic que sí, que entro per a continuar, me continua el sistema guiant per més opcions i jo li dic que vaig a ser mode principiant, beginner, i ara li dic que el que vull fer és gravar el disc. Vull guardar el disc local de la màquina que estic executant, que és l'Ubuntu Server, com a imatge. Per tant, li dono l'opció Save Disk. Me diu quin va ser el nom de la imatge, doncs li dic que siga això i afegís Ubuntu Server i vosaltres li podeu afegir també el vostre nom al nom de la imatge. Jo li dic Ubuntu Server 20 i li dic que OK. I el que va fer ara el Clonezilla és buscar tots els discs del sistema que tinguen la possibilitat de copiar. Fixeu-vos que així m'ha detectat els RAIDs i distintes coses. Jo el que vull que és copiar la imatge SDA, que és el disc del sistema, el de 10 gigas. Fixeu-vos que m'he detectat dos RAIDs, l'SDB i l'SDC, que vam utilitzar en la pràctica, i inclús m'he detectat l'SDD, que és el disc local que he afegit ara finalment per explicar-vos això, si volíem clonar la imatge del sistema
en un dispositiu local. En el meu cas vaig a triar la imatge SDA, que és la que vull copiar, perquè la SDD seria un disc buit, evidentment, i això és el RAID que no m'interessa. El que vull que és la imatge, per tant, seleccione el SDA. I dic OK. I me diu la compressió. Doncs nada, li dono la mateixa, la que me suggerís, li dic OK. I així ens dona també uns paràmetres avançats. Jo us recomano, i vos dic perquè he fet proves, que amb SFSFK no funciona. Sí que puc clonar sistemes Windows amb el Secure, és a dir, el Secure FSFK, però per a vosaltres vos recomano per a clonar màquines Linux amb el SFSFK tenim molts pa que sobra i és el que tenim que utilitzar. Li dono OK. Me diu que sí vull comprovar la imatge de SADA, li dic que sí. I no vaig a xifrar la imatge. Per tant, li dic que l'opció de no xifrar, li dic OK. I me diu què passarà quan acabi de clonar el sistema. Si vull reiniciar, apagar, etc. Doncs vale, quan estigui tot acabat, que me doni les opcions. Em deixa triar. Podria dir que apague directament o el que siga. Li vaig a dir que l'opció que me doni opcions. Li dic OK i ara ja es començarà tot seguit, després d'algunes confirmacions més, me dirà que es comença a clonar la imatge. Fixeu-vos com ell va fent, li dic que sí, que estic segur, que vull continuar, que aquest serà el nom de la imatge. I fixeu-vos com ja has començat el procés de clonació. Ha començat amb comprovar que la imatge és correcta i me demana que si vull reparar alguns problemes que s'ha trobat al disc. Li vaig a dir que sí. Al tema de fixar li vaig a dir que yes i sempre li vaig a dir que yes. Si m'apareixen diversos errors. Bé, com veieu, ara es comença ja el procés en el que primer va comprovar que la imatge és correcta, perquè li ha posat aquesta opció, i si la imatge és correcta, doncs ja el que farà tot seguit és fer la còpia ja en el NAS que ja ho he configurat. Ja recordeu que ens demanava l'usuari 03, la carpeta on volia copiar i tot això. Bé, està a punt d'acabar la comprovació i en el moment que acabi la comprovació iniciarà ja el procés de... Veieu? No diu que la partició és correcta i de seguida ja comença este sí que ja és el procés de clonació i ja està copiant la imatge en el NAS, que és com haguem configurat. Bé, ens veiem al final del procés i ja està a punt d'acabar la còpia de la imatge. Veieu? Ja just acaba d'acabar. I nada, ja acabarà de per fi, me demana una altra confirmació per continuar. I fixeu-vos que ara me diu què és el que vull fer. Perquè havia jo triat que quan acabara que me deixi ara triar, si vull apagar, si vull reiniciar, el que siga. Jo vaig a dir-li que de moment vaig acabar i que apague la màquina. Doncs tot seguit apagarà la màquina i el que anem a fer ara és comprovar que efectivament la màquina me diu que lleve el mitjà del disc i tot seguit ja m'ha apagat la màquina. El que vaig a fer des del Mint, comprovar que efectivament tenim la imatge copiada en el directori que havíem comprovat abans. Me torna a connectar amb SSH, amb l'usuari 03, al NAS. I vaig a veure que és veritat, que allà està la imatge. I fixeu-vos com així apareix la imatge que hem creat amb el Clonezilla.
ens diu que s'anomena 2020 11 15 12 IMG U Server Bait. Val? Per tant, així comprovem que efectivament que ja tenim la imatge de l'Ubuntu Server en el NAS que havíem configurat. Si això ho haguérem fet amb un disc local, l'únic que tenim que fer és quan arribem a la pantalla en la que ens diu si vull copiar a través de SH o dispositiu local, i ara tinc que dir que dispositiu local i ja està. I després l'únic que passa és que n'hi ha un momentet que jo tinc que triar, en lloc de ell me dona l'opció a posar-li l'usuari i totes les coses, el que tinc que fer és triar el disc on vull copiar. És a dir, primer trie el disc on vull fer la còpia i després ja me donarà l'opció a dir-li quin és el disc que vull copiar, que en aquest cas ja heu vist que era de CDA. Quan em fem via SSA, que és el vídeo que acabem de veure, el que fem és primer dir-li que és amb SSA, que en lloc d'un dispositiu local, i després ja posem l'usuari i la contrasenya per a validar-nos i també li posem l'arxiu de còpia, és a dir, la carpeta on se copiarà. Bé, doncs ens veurem ja en el vídeo de com restaurar la imatge, tant una imatge únicament en una màquina o també inclús fer-lo a través del multicast. Això ho veurem en vídeos posteriors.